Però el que ens hem portat aquí és una mostra de diferents espècies de l'evolució humana. Avui en dia hi ha moltes espècies, reconeixen moltes espècies, aproximadament com unes 20 espècies dintre de tota l'evolució humana. I dintre de la nostra família. La nostra família es considera totes aquestes espècies des que ens vam separar dels ximpanzés. Llavors, aquest és un quadre que representa aquestes espècies i aquí en tenim rèpliques només d'algunes, d'aquelles que són més completes, de fet de les que tenim cranis, que és el que hem portat, però també hi ha altres restes. Llavors, mira, aquestes d'aquí al darrere són les més antigues, aquestes només es troben a Àfrica i aquestes tenen des de la més antiga. Aquesta és un crani que és de fet molt semblant als ximpanzés. Els primers homínids s'assemblaven bastant als ximpanzés actuals. Llavors aquest té 6 milions d'anys i s'assembla molt als ximpanzés. La resta, aquest té 3 milions i mig, aquest té 3 milions, són Australopithecus, i aquests són bastant especials perquè aquests es distingeixen bastant bé. Hi ha una cosa molt distintiva de tots ells, que és la cresta sagittal, la presència d'aquesta cresta. Aquests dos pertanyen al grup que se'n diu Paranthropus, o Australopithecus robustus, que són aquests d'aquí, que de fet no són avantpassats directes nostres. Aquests són un dels homínids que es van extingir i que no van sobreviure. Després, tota la resta, les següents dues files, no només són de la nostra família, sinó que són també del nostre gènere, són del gènere Homo. Són Homo, però de diferents espècies. Homo ergaster, Homo habilis, Homo erectus, i aquests dos que us semblaran més. Això és aquest d'aquí de la vostra dreta, que és un Homo sapiens, i aquest que és un Neandertal. Aquests, ara que els tenim més a prop, potser en tot això s'assemblaven bastant, però si s'ho poso un al costat de l'altre, veieu les seves diferències. Tenen la mateixa capacitat encefàlica, però en canvi la seva forma de crani és molt diferent. Nosaltres tenim un front que se'n diu vertical, front vertical, el crani és més rodonet, no és tan llarg, i a més tenim una cara plana. Si poseu una línia, el nostre llavi està quasi a l'alçada del nostre front. En canvi, si agafem un Neandertal té un front més baix, és més allargat, i si us fixeu el front, a més de tindre un torus molt marcat, si els seus llavis, mireu tot el que sobresurten del seu torus, és a dir, són el que se'n diu molt prognats, tenen la cara molt tirada, molt projectada cap endavant. Hi ha més espècies, us podria parlar moltíssim de cadascuna d'elles, però us parlaré de dos que són així una miqueta més especials, perquè aquestes les hem trobat nosaltres, el nostre equip, el nostre equip de l'IPES i de la Universitat Rovira i Virgili. Hem trobat dos d'aquestes fòssils en un jaciment que és bastant famós, que és el d'Atapuerca. És una serra que està a Burgos, llavors allí excavant a diferents coves hem trobat dues espècies diferents, en dos jaciments diferents. Un d'aquestos, el primer d'aquestos, és el més antic. Aquest és com no s'assemblava a cap de les altres espècies que s'havien dissenyat, que s'havien proposat, el que van proposar és una nova espècie, que és el Homo antecessor. Aquest té pràcticament un milió d'anys d'antiguitat. I el que vam trobar no va ser el crani sencer, només vam trobar un tros del frontal i un tros del maxil·lar. Us ho hem ficat aquí perquè veieu quina és la part que tenim i quina és la part que manca. És a dir, no és una resta molt completa, però l'important que és la resta més antiga de tota Europa. Té un milió d'anys i és quan arriben els primers pobladors aquí a Europa. I després, a un altre jaciment, però també d'Atapuerca, hem trobat aquest crani. Aquest crani sí que ja és més maco i és més ben plantat, i que aquest pertany a l'espècie que és intermitja entre els primers europeus i els darrers neandertals, els darrers europeus, que són els neandertals. Els darrers europeus som nosaltres, però els de la línia que condueixen cap als neandertals. Llavors aquest és l'espècie, el que diem nosaltres, l'espècie Homo heidelbergensis, que representen d'alguna forma aquesta línia evolutiva que s'extingeix des dels primers europeus cap als neandertals. Aquest és un avantpassat dels neandertals, i els neandertals, com vosaltres també sabeu,
no són avantpassats directes nostres, són d'alguna forma cosins que es van extingir fa 30.000 anys.